Hola, què tal estan? Benvinguts a un nou programa de Ser Empresari, ese programa, ese espai on volem conèixer a referents dels líders i els líders de les empreses de la Safor, ese espai que arriba de la mà de SIG Marketing Business amb Marketing School i de la col·laboració, per supost, de FAES. Seguim recorregant les empreses de la Safor i avui ens parem en l'Avinguda d'Alacant. Volem conèixer una de les empreses que té ampli mercat nacional i internacional. Parlem d'Autis Ingenieros i ho fem amb el seu director general, José Boigués. Benvingut. Moltes gràcies. En primer lloc, em considero molt honrat per haver-me convidat a conèixer la meva trajectòria i especialment la trajectòria d'Autis Ingenieros, la nostra empresa. Per a mi, podeu pensar que realment és un honor participar d'esta ronda d'entrevistes als empresaris de la Safor i ja fer-ho immediatament a continuació de Rafa Juan, no pot ser més que un honor. Moltes gràcies. Parlem d'Autis Ingenieros. Si tinguérem, imagines que està vostè en una reunió d'empresaris on ningú es coneix, si parlarem i li direm en aquesta ronda de presentacions per a que tots es coneguen, en 30-40 segons, qui és José Boigués? Bueno, José Boigués és, perquè es considera encara, segurament no ho és tant, és un jove entusiasta, un jove de la Safor, un jove de la Font d'en Carròs, que sempre ha tingut moltes il·lusions, moltes inquietuds, i el que ha fet al llarg de tota la seva vida és aprofitar qualsevol oportunitat que ha passat per davant per portar endavant els meus somnis i, sobretot, i us ho contaré en este ratet que compartim, rodejar-me de molt bona gent. Això ha sigut segurament el meu millor encert en esta vida. Ara aprofundirem en aquesta qüestió. Per què fa 25 anys vostè va apostar per crear una empresa com Autis Ingenieros? Bueno, si tinc que ser sincer, les empreses, la seva primera generació, no estan molt planificades. Com et deia, jo sóc una persona que sempre he tingut i continuo tenint moltes inquietuds i això fa que aprofites qualsevol oportunitat. Jo recordo quan tenia poquet més de 20 anys, estava fent el meu projecte final de carrera, així, al campus de Gandia, a la Universitat Politècnica. Jo vaig estudiar telecomunicacions en València. Quan acabava, estava consolidant-se, és començant a consolidar-se l'Escola Politècnica Superior de Gandia i vaig aprofitar els laboratoris de la universitat per a començar el meu projecte final de carrera. Em pillava logísticament molt propet, era un campus nou, tot era molt il·lusionant. Al poc de temps d'estar desenvolupant el meu projecte final de carrera, vaig participar en unes jornades sobre monitorització, automatització, i allí vaig conèixer el que seria el meu mentor en el món empresarial, Luis Carpi, que em va convidar a desenvolupar un projecte d'automatització per a la indústria. No era exactament el camp que jo havia estudiat. Jo venia de fer enginyeria i els enginyers, i jo em crec molt el paper de l'enginyer, però els enginyers de telecomunicacions no fem exactament projectes d'automatització, però allò em va aparèixer un repte super il·lusionant, i d'aquell projecte final de carrera va anar fraguant-se la idea d'una empresa, i de la mà de Luis vaig crear l'empresa i el que m'agrada dir, este somni compartit. Ese somni compartit, entenc que s'ha complit després de tots aquests anys. Bueno, s'ha complit en creixents. Jo mai haguera pensat que aquella idea que vaig començar de la mà de Luis Carpi, per supost, també en aquells moments en l'ajuda de Maite Carpi, la seva filla, en tot el món administratiu, mai haguera pensat que es consolidara. I mira, les idees i les il·lusions requereixen de gent que les materialitze, perquè moltes voltes tenim una il·lusió que pot ser fugaz, que pot ser un primer moment. Jo, com et deia al principi, he tingut molta sort de rodejar-me de molt bona gent i aquella primeríssima idea, aquella semilleta d'idea, es va fer realitat gràcies a conèixer i a tindre la sort d'integrar en el meu equip a dues persones que han sigut fonamentals en la meva trajectòria. Una d'elles és Marcial García, que continua
seguint un pilar fonamental de la casa al meu costat i que a mi m'agrada anomenar-lo com cofundador d'Autis perquè és així. I també Julián Atienza va ser un pilar fonamental. Després, Julián, vam emprendre altre projecte empresarial, però aquestes dues persones van fer que aquella idea es convertís en una realitat. I d'aquella realitat ha vingut la resta del somni. Com va, a banda d'aquestes persones, qui més el va apoyar? Perquè suposo que uno pensa, vaig a fer una empresa, però darrere té que hi haure pues, un suport familiar, econòmic, algo per a que això, pues, aquest xicotet somni, arribi a lo que és avui en dia. Per supost que sí. Tots els somnis necessiten molt de recolzament i molt de carinyo. I jo ho he dit, ho tornaré a repetir més vegades i no em cansaré mai. Jo sóc una persona molt afortunada. I sóc molt afortunada per la gent que he aconseguit il·lusionar, per la gent que he aconseguit integrar en el que m'agrada dir este somni compartit. Jo vos he contat que els principis van de la mà de Luis, que m'obri les portes del món empresarial, va de la mà de les primeres persones que es comencen en mi, i al llarg del temps va integrant-se talent i molt bones persones i molts bons professionals, i ahir en el temps s'integren Fernando Sendra, Vicent Mestre, per el temps Lorena Rausell, José Vicente Montes. Bueno, podria estar tot el matí enumerant totes les persones que s'han incorporat a este somni. Moltíssimes d'elles continuen fent este somni cada dia més gran, altres per circumstàncies molt diverses han triat altres camins, però entre tots hem escrit la història d'Autis Ingenieros. Però, clar, no sols necessites equip, necessites clients, i ahir he tingut moltíssima sort. He tingut mentors de la categoria de Víctor Muñoz, de José Moreno, de Pepe, el director general de Catemba, de Pepe Mollà, on vaig fer el meu projecte final de carrera. Bueno, he tingut una sort de tapolar en persones que m'han ajudat molt, que han confiat en mi i que han fet d'esta idea que es convertirà en una realitat. I ja el dic, no sols equip i clients, també proveïdors. A mi m'agrada dir companys de viatge, m'agrada dir partners, m'agrada dir gent que confia en el meu somni i que no fa més que ajudar-te, moltes vegades inclús sense ser conscient. I ahir podria posar-te mil exemples. He fet amics boníssims al llarg de la meva vida professional. Podria parlar-te, de Manolo Jiménez, un gran amic, de Manuel Argüelles, podria parlar-te de Raúl Salinas, d'ací de la Safor, podria parlar-te de tanta gent que ha confiat en este projecte que ja el dic, la història d'Autis s'escriu en el nom de tota aquesta gent. Vostè com a cap visible, però molta gent és la que hi ha darrere. Ha anomenat la paraula talent. Talent, formació, innovació, tecnologia, tot això és el que aglutina Autis Ingenieros també. Bueno, a mi m'agrada dir que les empreses som les persones i especialment, jo crec que totes, però especialment les empreses d'enginyeria, les empreses de disseny, les empreses que estem creant cada dia un projecte nou, la base fonamental és el talent, la base fonamental és l'equip, la base fonamental són les persones. I nosaltres cada dia ens ho creguem més, perquè cada dia captar talent i retenir talent és més un repte. I fija't, mira, la setmana passada vam crear el perfil d'una persona, d'una posició en l'empresa que es dedicarà única i exclusivament a cuidar del talent, a captar talent i a cuidar del talent. I no parlo d'una persona de recursos humans a nivell administratiu, que per supost ho tenim, com totes les empreses, de cert tamany. Parlo d'una persona dedicada a cuidar de les persones, a cuidar de les necessitats, a escoltar. És tan important escoltar a l'equip, a parlar en l'equip, a conèixer les seves inquietuds, a preparar plans de formació, a preparar events inclús fora de lo que és l'activitat del dia a dia del treball, a fer iniciatives de team building. Bueno, n'hi ha un fum de coses per fer, per cuidar de l'equip i per captar talent. Perquè en Autis estem on estem gràcies al talent. I arribarem fins on arribarem
gràcies al talent. Arribarem fins on el talent que siguen capaços d'il·lusionar siga capaç de portar-nos. I aquest talent, on es busca? Perquè retenir-lo ja sé que serà més difícil, però primer n'hi ha que trobar-lo. Bueno, hi ha moltes maneres i hi ha molts reptes en la búsqueda de talent. Nosaltres, des del primer moment, col·laborem en institucions com la Universitat Politècnica de València, d'on naix tot això, i tenim molts convenis de col·laboració. De fet, anomenava al principi la primera persona que vaig contratar, Marcial García, s'incorpora a través d'un conveni de col·laboració i el podria dir que el 60-70, en alguns moments inclús més, les persones que s'incorporen, el talent que incorporem, s'incorpora a través de convenis de col·laboració en la Universitat Politècnica de València, però no soles. Fa uns mesos es començarem la col·laboració també amb la Universitat de València. Tenim relació en els recruiters més importants, en les empreses de recruiting més importants. Participem en eventos, en foros d'empleo, publiquem ofertes en la nostra web. Bueno, utilitzem totes les plataformes possibles per a captar talent. Això és algo fonamental. La formació és indispensable, també per això ESIC posa el seu èmfasi així en la comarca de la Safor, perquè sap que n'hi ha potencial en les empreses. La formació és fonamental. Jo sempre he cregut en la formació, però d'una forma firme, d'una forma convençuda. Sempre he animat, promocionem la formació, per supost, financiem i cobrim programes de formació, tant a nivell intern com diferents programes de màsters, diferents, qualsevol tipus de formació, certificacions. Per a nosaltres la certificació no és tan important per el títol com per tot el treball, tot l'esforç i tot el fruit que hi ha darrere de qualsevol inquietud, de qualsevol pla de formació. La formació és fonamental. I què dir de sí? Pues, infinitament agraït de que siga capaç de posar el foco en la Safor, en Gandia, i que ens hagi convidat, que hagi creat aquest espai i que ens hagi convidat a contar la nostra història. Molt agraït. És la manera de que es veja, es dona visibilitat a que n'hi ha coses grans, a que n'hi ha líders empresarials molt potents així en la comarca de la Safor. Jo vaig a una qüestió. Si a vostè, el carrer, una persona de a peu, li pregunta què fan en Autis Ingenieros, com li ho explicaria per a que ho entenga? Bueno, això és molt difícil d'explicar. I jo ho he intentat moltes vegades, i en la família, en els amics, en l'entorn més proper. És difícil explicar què fa una empresa d'automatització, què fa una empresa d'integració de sistemes. I el que fem és sempre assumir les dificultats com a reptes. I aquesta dificultat a l'hora d'explicar el que fem a les nostres famílies, a les nostres amics, com ho hem solventat? Pues ho hem solventat creant de forma periòdica jornades de portes obertes, on quan tenim els nostres tallers plens de els nostres desenvolupaments, les nostres màquines, els nostres sistemes d'automatització, d'inspecció, el que fem és obrir les portes, convidar als amics, convidar a les famílies, i volem fer-ho cada vegada més d'una manera oberta a la comarca per a que es conega el que fem, i també com una iniciativa d'il·lusionar a la gent, d'il·lusionar el talent, d'il·lusionar noves iniciatives empresarials, que la gent jove puga veure si aquesta xica de la Font d'en Carròs va ser capaç d'il·lusionar a un equip i portar aquesta il·lusió, aquest somni endavant, per què no jo, no? Pues, tot això és el que fem en les nostres jornades de portes obertes. La millor manera de descobrir què és Autis Ingenieros és anant a veure-ho. Això és l'aposta que fan. Efectivament, i les nostres portes estan sempre obertes per a que vingueu a visitar-nos, per a que tota la vostra audiència vingui a visitar-nos. Rebem visites setmanalment, afortunadament, els nostres clients des de Mèxic, Canadà, Estats Units, països d'Europa, les Amèriques, per supost, Àsia-Pacífic, recentment hem rebut visites des de Xina, des de Japó, però estem molt interessats en que ens conega la gent local. Tenim les portes obertes. La setmana passada ens visitava l'alcalde i també la consellera Rebeca Torró. Sempre tenim les portes obertes per a que ens visiteu.
Acaba de nomenar un llistat de països, en tots està present Autis Ingenieros, però també està present en moltes marques internacionals de gran prestigi, parlem de Tesla, de Toyota, Volkswagen, entre moltíssimes més. Com arriba una empresa com Autis Ingenieros a totes aquestes empreses? Com és aquest primer contacte? Arriben allí, no és arribar allí i tocar a la porta, evidentment, però com es fa això? Pues mira, podria contar-te moltíssimes anècdotes i ara em venen al cap dos que d'alguna forma descriuen com hem arribat als dos principals sectors en els que estem a dia d'avui i te'ls contaré de forma cronològica. A dia d'avui, Autis està centrada en dos sectors fonamentals, fabricació d'electrodomèstics i automoció. Com arribem al món de la fabricació d'electrodomèstics? Com arribem a BSH, que és la multinacional líder en fabricació d'electrodomèstics per a tota Europa i per a altres zones? Pues d'una forma molt curiosa. Mira, un dia em conviden, així al campus de Gandia, a la EPSG, a donar una charla sobre què som, què fem, com captar talent, no? Com il·lusionar. I allí conec a un estudiant, Alejandro del Cueto, que no contaré tota la història per no allargar-me el mot, però mira, a través d'un estudiant ens introduïx en la multinacional BSH i a partir d'ahí és el que el comentava al principi, les persones en inquietuds tenim que aprofitar l'oportunitat. I ahí persones com Marcial García i Vicent Mestre com a director de negoci agafen aquest repte i el converteixen en una realitat, però el converteixen en una realitat que a dia d'avui ens permet ser proveïdors corporatius. Passem de ser proveïdors locals d'una fàbrica en Zaragoza, on es introduïx Àlex. A dia d'avui som proveïdors des de Mèxic fins a Shanghai, passant per totes les seues factories en Europa, en Espanya i en altres països. No? Pues, eixa és la forma d'arribar. Vore una oportunitat xicoteta, un estudiant que el coneix, que s'incorpora a la plantilla de BSH, que parla de la teva empresa i tu agarres aquesta oportunitat i la converteixes en una realitat. I mira, en el món de l'automoció, si el món de l'electrodomèstics és curiós, el món de l'automoció no ho és menys. Fa pràcticament 20 anys publiquem en la nostra web, quan eren 4 o 5 persones, un driver per adquisició d'imatge en la nostra web, no? Eixe driver em permet conèixer a una persona hiperbrillant, Josep Tornero, catedràtic de la Universitat Politècnica de València, en qui mantinc una relació estupenda, tant a nivell personal com professional, i al cap d'uns anys em proposa industrialitzar una solució d'inspecció de superfícies pintades que estaven desenvolupant per a Ford i que després aniria creixent. Pues bueno, lo que fem altra vegada és el mateix, agafar aquesta idea, agafar aquest repte que ens posen davant i materialitzar-lo. I en aquesta trajectòria, pues, conec a Vicente López. I Vicente López s'incorpora a la casa per a desenvolupar una trajectòria que sembla no tindre fi. Tu parlaves de Ford, parlaves de Volkswagen, estaria Toyota, estaria Nissan, estaria Mercedes, estaria Stellantis, i estaria una trajectòria de deployment internacional en creació de filials des de Estats Units fins a la Xina, creació de tota una sèrie d'estructures, de direcció de projectes, de desenvolupament de negoci, i ahir, altra vegada, captar més talent. Captar talent en direcció de projectes, pues, Salva Morán, Guillem Ros, en desenvolupament de negoci, gent tan brillant i que tenim la sort de tenir el nostre equip com Pol Velasco, com Antonio Diz, com Luis Vidal, com Satoshi Uchida. O sea, tenim persones de totes les parts del món fent gran este somni. S'acaba d'incorporar Alex Lin per aportar el negoci en Xina. Bueno, és un creixement continu. Un creixement continu de com d'una casualitat s'ha fet aquesta oportunitat i eixe repte. La seva empresa va ser Premi Grupo Radio Gandia fa anys, va ser Premi FAES, va ser Premi Empresa Rellevant de la Comunitat Valenciana. Mm-hmm. És el millor reconeixement, aquest esforç i dedicació de tots aquests anys, aquests premis? Bueno, mira, els premis, que al principi pot aparèixer que una empresa que té el client més proper en Zaragoza o en les plantes de BSH en Europa o en tot el món de l'automoció on treballem en tots els continents,
Uno podria pensar, què aporten aquests premis locals a una empresa que té aquesta vocació internacional? Doncs pues mira, aporten moltíssim. Aporten moltíssim perquè significa el reconeixement des de la teua pròpia terra. I no n'hi ha res més bonic que el reconeguen des de la teua pròpia terra. Perquè en aquesta terra és on s'ha forjat aquest somni compartit. En aquesta terra és on tenim gran part del nostre equip. I la gent que ve de fora, cada dia que passa és un poquet més aforenca. I aquest reconeixement des de FAES, per supost, des de Radio Gandia, des del Col·legi de Telecomunicacions, enriqueix aquest somni compartit. Perquè jo dic que hi ha coses que alimenten l'empresa des del seu punt de vista, diguem, com més de volum de negoci econòmic, de projectes, però hi ha algo molt important que és alimentar l'animeta de l'empresa. I aquests premis alimenten l'animeta de l'empresa. Molt bona reflexió. Ha parlat tot el rato molt de l'equip, d'un treball conjunt, una llarga llista de persones que l'han ajudat en este camí. M'ha contat un pardalet que vostè, els seus treballadors, molta gent de l'equip diu que vostè els cuida com si fos els seus propis fills. Això és fruit de la recompensa de que el treball en equip és el millor que té una empresa. Totalment, absolutament. Mira, la història d'Autis s'escriu en el nom de totes les persones que formem i que han format part de l'equip d'Autis. La història d'Autis és l'equip, però és l'equip en mayúscula. I és de veres que jo tinc aquest sentiment paternalista, algunes vegades en excés, vale? Ho tinc que reconèixer, però és que estic convençut de que el que som i el que serem serà el que siga capaç de fer l'equip. Jo puc assumir, a vegades en un poquet, sobrepassa un poquet, però puc assumir el mèrit d'haver començat aquesta idea, el mèrit d'haver il·lusionat a les primeres persones per a convertir-ho en una realitat, però a dia d'avui el que som i el que fem no és el que fa José Bohigues. El que fa José Bohigues, la meva missió principal a dia d'avui és crear el marc, com ens agrada dir als enginyers, les condicions de contorno necessàries per a que aquest equip es desenvolupe en les millors condicions possibles. I això és a lo que pense dedicar i a lo que dedique tot el meu esforç i tot el meu temps. Pues que aquest esforç i que aquest temps seguisca per a fer creixent Autis Ingenieros, per a portar el nom de la comarca, de la Safor, de Gandia, de la Font d'en Carròs, allà on va a tots els mercats internacionals. Molta sort i a continuar liderant aquest equip. Gràcies per vindre. Moltes gràcies a vosaltres per convidar-me. Molt agraït i molt honrat. Pues esta es la historia, la chicoteta historia, una part d'ella de José Bohigues, del director general de Autis Ingenieros. A tots vostès els espero la pròxima setmana en una cita més, en Ser Empresari, de la mà de SIC, Marketing Business and Marketing School i de FAES. Moltes gràcies.